benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gon. Jo sóc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. No estava morta, ni havia deixat, o no tenia pensat deixar, els mons de YouTube. Però ha passat diverses coses. La primera d'elles és que vaig tindre un bloqueig lector terrible i no estava llegint, per tant no tenia llibres dels quals parlar, i això se li suma que he tingut un parell de mesos en molta feina i a més molts projectes de cursos que he estat fent i que en el meu temps lliure tampoc tenia temps per fer això, perquè al final ho faig en el meu temps lliure i no té el temps que té i el dia té 24 hores i no n'hi ha més. Però tenia moltes ganes de tornar, tinc ja uns quants llibres ja llegits esta vegada sí, i quin millor moment per a tornar que el millor mes de l'any, que és octubre, en la millor temporada, no és la millor, només l'estiu, però dona igual, en la tardor, que a mi també m'agrada molt la tardor, que és època de Dark Academia, que és època de gòtic, que és època més de nits de bruixes, és meravellós, tot i que malgrat el canvi climàtic, jo estic fugint d'ací que vaig amb màniga llarga, però realment fa calor, és per anar en tirants, però bueno, anem a fingir un poquet. Sé que t'ho esteu preguntant, Roser, què passa per les lentilles? No, bàsicament no me poso les ulleres, no sé mateixa on estan, així que no estés en un burro, però jo crec que estic bastant enquadrada, sí. També és cert que utilitzo el mòbil per a gravar, entonces sé que estic enfocada, almenys. Si fa molts temps que em seguiu, ja sabeu que al principi a vegades tenia problemes amb el tema de l'enfocament i havia de pujar vídeos que estaven un poc desfocats. Això per cert ja pràcticament mai passa, no ho diré que mai, perquè ja sabeu que soc influencer de pacotilla i a vegades coses em passes. Però bé, com us comentava, avui tornem i venim a parlar d'un llibre que no és novetat, perquè així no es parla de novetats, però sí que un llibre que em va sorprendre, que em va agradar molt, i és Què mou els morts, de Què mou els morts, de T. Kingfisher. Vos seré molt sincera, jo no tenia ni idea de què anava este llibre. Em va tocar com a premi en la jornada de joves lectors. Sí que l'havia vist per ahí, sí que l'havia recomanat, a més la portada m'encanta. Per tant, sí que era un llibre que no és que no me'l volia llegir, simplement no està en la llista de pendents, però em va tocar i tenia que fer un viatge, vaig trobar que era primer i tal, i vaig dir, me'l llegiré. La veritat és que va ser molt encertada i ara ho explicarem un poquet. Però primer començarem parlant de l'autora, perquè de T. Kingfisher encara no n'hem parlat al canal i per tant toca presentar-la. T. Kingfisher és el pseudònim d'Ursula Vernon, autora nord-americana, nascuda el 28 de maig de 1977. Es va criar entre Oregon i Arizona i va estudiar antropologia a la universitat, on també va estudiar art, i és que al principi se la va conèixer pels seus webcòmics, els quals va arribar a estar nominada al Premi Eisner, concretament pel webcòmic Digger. Ella va començar escrivint i il·lustrant llibres infantils, el primer publicat l'any 2008, i més tard va començar a publicar ja llibres per adults amb el pseudònim de T. Kingfisher. Segons he pogut veure un poc per a que no la confongueren, o els pares no confongueren els llibres que escrivia per adults, és com l'embrestiqueig, una cosa més o menys. El perquè d'aquest pseudònim em va fer bastanta gràcia. Una banda, Kingfisher és una espècie d'ocell que a ella li agraden molt, però també va agafar Kingfisher. Però també comentar, perquè crec que ho he llegit en una entrevista, que Ursula K. Le Guin va dir que li feia gràcia les seves sigles U.K. Le Guin, perquè deia que U.K. podria fàcilment ser Ulysses Kingfisher, i per aquests dos motius va decidir utilitzar com a pseudònim T. Kingfisher. Entre els seus llibres infantils n'hi ha dos sagues molt importants i bastant extenses, Dragon Breath i The Hamster Princess, i després ja en la literatura més per adults tenim per exemple ja publicat en català Guia màgica d'autodefensa amb galetes, publicada per Raig Verd, o en este cas Qui mou els morts, publicada per Obscura Editorial. Ha guanyat entre molts altres premis diversos premis de Locus i Hugo, i de fet Qui mou els morts, el llibre al qual parlarem avui, va estar nominat a l'Hugo i va guanyar el Premi Locus l'any 2022. No, l'any 2023. També com a curiositat vos diré, perquè jo no sabia, que hi ha una seqüela a Qui mou els morts, que és What Feasts the Dead. És així? No es diu així, es diu What Feasts at Night, que jo diria que no és traduïda, però estaria molt bé que la traduïren, perquè de fet, ja us ho avance, m'agrada. Com us comentava, avui venim a parlar de Qui mou els morts, novel·la publicada originalment el juliol de l'any 2022 i que en català es va publicar per primera vegada el 22 de maig de 2024. Tenim traducció de Marta Armengol i una portada molt bonica il·lustrada per Marina Vidal. Bastant ràpidament, de què tracta Qui mou els morts? És un retelling de el famosíssim conte La caiguda de la casa Usher d'Edgar Allan Poe. També per això us comentava que era un llibre molt adient per a esta temporada. De fet,
per si no sabeu, jo vaig fer un monogràfic d'Edgar Allan Poe, us el deixo també enllaçat per així, espero no equivocar-me. I de fet crec que este conte no l'he llegit, solament és una darrera, o sigui que no me l'hauré llegit segurament. Sí que tinc tota una col·lecció de relats d'Edgar Allan Poe, d'això que té el llibre de 700-800 pàgines, però només vaig mai llegir tots, i crec que justament la que ve de la casa d'Usher no me l'he llegida, però evidentment és un retèl·lic i per tant no cal haver-lo llegit. Crec que te pot aportar, en certa manera, un poc més d'haver-lo llegit, però si no, és un llibre molt interessant per si sol. Per tots aquells que no s'hagi llegit aquí conte, no sabeu de què va la que ve de la casa d'Usher, la sinopsis més o menys la mateixa, el que canvia és el protagonista. I el nostre protagonista és Alex Easton, un soldat jurat d'un país fictici que es diu Ruràvia i que està anant cap a la casa dels Usher perquè ha rebut una carta d'una antiga amiga seva, Madeleine Usher, que li diu que està molt malalta i que li demana que acudisca a veure-la. Ella allà viu amb el seu germà Beso, també molt amic d'Àlex, Roderick. I bé, Àlex se'n va cap allà preocupat per la salut de la seva amiga. I de fet, té sentit perquè quan arriba allí no només està preocupat per la seva amiga, sinó també pel seu amic, pel germà de Madeleine, perquè Madeleine, és cert, pareix més una morta que una viva. Té la pell translúcida, està molt prima, no té pràcticament forces, i a més pateix de catalèpsia. Però és que el seu germà no per molt millor camí, també està molt pàl·lid, també se'l veu molt cansat i molt més prim del que Àlex recordava. A més, també es troba que allà a la casa familiar dels Usher hi ha un tal Denton que resulta que és un amic de Roderick i que és metge, que no descobreix que justament està allà perquè Roderick patia per la salut de la seva germana. Ens trobem en una casa al costat d'un llac, d'un pantà, una casa que està caient-se, que se'ns escriu, dona gràcies que aquella casa s'aguanta de peu, o sigui, no té cap motiu per estar de peu, és molt vella, la humitat s'ho ha menjat tot, i realment Àlex ho entén perquè els seus amics encara viuen allà perquè no se n'han anat. De fet, ell suggereix que se'n portin Madeleine a París per a tractar-la i diu que no pot ser, que ella no pot abandonar aquella casa. Però és que a més tenim un altre tema interessant quan arriba allà i són uns bolets que fan molta pudor i que s'han escampat per allà. Sap que són uns bolets un poc estranyes de tal Àlex perquè quan arriba, just abans d'arribar a la casa amb el seu cavall, coneix a una micòloga molt simpàtica, la senyora Potter, que li parla per tant d'estos bolets, de veure un poc de la senyora Potter, que és meravellosa i simpaticíssima. I també més endavant descobreix que allà a prop de la casa a les llebres els passa una cosa molt estranya, fins al punt que li han dit que per res del món cacen llebres i fins al punt que les llebres donen molt de mal rotllo en aquesta història. També vos he comentat que justament vaig escollir un molt bon moment per llegir-lo, no és que me l'hagi llegit just ara, però me'l vaig emportar per un viatge que vaig fer a Escòcia el mes passat i evidentment l'ambient d'Escòcia amb un clima més o menys que ens vagi plovent no tots els dies, però sí que ennuvolat, aquella arquitectura al centre d'Escòcia d'Edimburg, millor dit, com que aportava aquest toc més gòtic també a la lectura. De fet, vam fer també un tour de fantasmes a Edimburg i mentre jo a la nit després llegia aquest llibre pensava, bueno, jo com us he dit no he llegit mai res de Tekken Fisher i m'ha sorprès molt gratament, crec que té una narrativa molt bona, molt senzilla en el sentit de que comença a llegir i no pots parar, tens ganes de seguir. Té una narrativa molt fluida. Em va agradar molt les descripcions, crec que no se'm passen les descripcions, però al mateix temps aconseguia que te creares perfectament aquella impressió, com us deia, gòtica, aquella impressió de la casa caient-se, aquells bolets, aquelles llebres que es passen coses estranyes, que es movien de forma molt estranya, aquell ambient de que està passant alguna cosa sobrenatural però no saps què és. Em va agradar també molt tot el fet d'intentar donar-li aquella explicació científica i que més o menys és científica però no. Realment, a més, n'hi ha com algunes escenes, un moment en què Àlex es troba la seva amiga Madeleine a la nit deambulant per la casa, la troba 2 vegades i són 2 interaccions que em van ficar la pell de gallina. He de dir que jo m'espanto molt fàcilment, jo no soc de llegir terror, jo no soc de llegir horror, no m'agrada, però en aquest cas és més que terror, és aquesta novel·la gòtica i com dic, l'autora sabia fer-te posar les peus de punta, sabia explicar-te i descriure les coses de certa manera que donava un toc també molt gòtic. Anem a parlar un poc del personatge principal, del nostre protagonista Àlex, que ve d'este país, de Ruràvia, perquè podríem dir que és el primer personatge no binari que apareix a una novel·la gòtica. En cap moment se'ns deixa clar
ni falta que fa, evidentment, no? Però vull dir, ho dic perquè juga molt justament amb això, amb el fet de si és home o dona. Ens parla del seu país, ens parla de què és un soldat jurat, perquè si no sabia el que era i tampoc ho sabia, i ningú crec que ho sabia, perquè és una cosa que s'ha inventat Taking Fish del país de Ruràbia. I el que t'explica un poc és que bé, d'una banda hi ha unes formes de tractament en el seu idioma natal, però quan és xiquet, però quan és adult, després n'hi ha una forma de tractament per als l'exèrcit, en el qual només tenia un gènere. Què passa? Que antigament només hi havia homes i va arribar un moment en què van començar a entrar dones a l'exèrcit per X motius, però en cap moment es va desdoblar el gènere per referir-se a aquests soldats jurats. Llavors, avui en dia, que és que són soldats jurats, no se sap si són homes o dones i dona igual, perquè això, com us dic, dona igual. Llavors, mai saps, tot i que alguns intenten com preguntar-li, però que no se queda mai clar i em va agradar aquesta presència de personatge no binari, molt guai. De nou, perquè no exactament igual que sigui home que dona, no? Però va ser interessant, també va ser curiós l'explicació que fa, sobretot a nivell lingüístic, em va agradar molt el tema de les formes de tractament, de si és xiquet, si és adult, si no sé què, perquè a més tenia com diferents connotacions. També t'ho explica quan t'explica el seu passat, sinó que com que els seus amics també es van crear allà, també utilitzen els seus diàlegs, aquestes formes de tractament, i clar, com a traductora que això em va parecer curiós. I també va parecer curiós com es descriia constantment a Àlex, no? Perquè sembla interessant veure com en català juguem per a intentar no dir si és home o dona, i crec que la traductora ho va fer molt bé i això també em va agradar molt. L'altre personatge del qual volia parlar és la micòloga Potter, perquè és un personatge, jo diria, molt entranyable. Qui no li agrada la micòloga Potter té algun problema, però a més perquè fa com una defensa feminista, perquè ja està enfadadíssima amb la societat micològica, perquè per ser dona no l'accepten, malgrat ser una gran experta en fongs i en bolets, i malgrat que li apassiona i en sap moltíssim, però ja sabem el que passa, que com és dona, doncs no. Però la seva experiència i la seva sabidoria en tema de bolets ajuden molt al nostre protagonista i als seus amics a entendre què està passant. Jo, com us he dit, no m'he llegit el conte de la caiguda de la casa d'Usher, per tant, no sé fins on s'assimila o s'assembla o se pareix a la història, ni si segueix molt el cànon o no original, diguem, del conte, perquè el que sí que és que era un conte bastant curt. A mi, personalment, com us dic, m'agrada molt, crec que ha aconseguit molt este to gòtic, no de terror, però sí de por sobrenatural, entre cometes, però també que entra dins del que seria la literatura gòtica, no? Són els elements més forts, més sobrenaturals. Crec que fan unes descripcions molt interessants, molt guais, que te fan entrar molt en la història, i m'ha fet, sobretot, tenir moltes més ganes de seguir llegint de Taking Fisher. Tinc a casa la guia màgica d'autodefensa en galetes, o sigui que pronte caurà, que diu pronte, diu les 5 mesos, perquè a més tinc molts llibres i entrant a la biblioteca és que sóc un desastre, però sí tinc moltes ganes de llegir i com dic, m'agrada moltíssim, i ara que sé que té una seqüela m'agradaria llegir-la per a veure què passa amb els personatges, a veure com han continuat en la seva vida i a veure què més mos conta. Evidentment espero que no siga de molta més por que esta. Llavors dic que jo crec que s'ha arribat a un límit i mira que no fa por, és que jo, és que soc una cagada, jo és que em fa tot por i tot em fa tindre malsons i tot, doncs, tal. Però esta, com us dic, em va agradar molt, em va sorprendre molt. Els personatges crec que estan molt ben construïts, captes molt bé les relacions entre ells, a més també les diferències de classes socials estan molt interessants. És tot un monòleg intern que te narra Àlex i també està molt interessant perquè evidentment empatitzes automàticament amb Àlex, no perquè és un personatge empatitzable i no perquè és la primera persona, també, però també veus com molt de la seva ironia, i hi ha molta ironia, de fet, recupens, això no ho he comentat, però sí que hi ha molta ironia al llibre, que a més la vegada em va fer saturar el somriure. Crec que té com frases molt enginyoses, té moments també molt divertits, en aquest sentit, divertits en sentit irònic, no de riure, però crec que això també ajuda a equilibrar, per tant, aquesta vessant més potser de por, de terror, de què està passant, aquest tema sobrenatural. I definitivament me lo vaig llegir molt ràpidament perquè no podia parar de llegir i també perquè és que estava molt bé. I jo crec que per a aquesta època de l'any és un llibre fantàstic per llegir, si no se l'heu llegit, i ja que esteu posat, llegiu també a por i llegiu-vos La caiguda de la casa d'Usher, per què no? Vosaltres que se l'heu llegit ja, suposa que sí, perquè ja té 2 anys que està publicat i vaig veure publicat per molts llocs, per tant segurament tot el món se l'haurà llegit ja menys jo, però evidentment deixeu-me en comentaris què vos ha paregut, si us va agradar, si no, si us heu llegit també La caiguda de la casa d'Usher, què veieu comparat un amb l'altre. Com sempre, ens llegim a comentaris i si vos ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal, vos deixo les redes socials per si voleu seguir per allà i ens veiem a la pròxima, que vos promet que serà molt més pronta que esta última vegada. Adeu!